Segon concurs d'arròs de la Valldigna en el Saló La Font, gaudint de la nostra gastronomia en la nostra terreta, portant-la arreu del món gràcies als restaurants que han vingut de fora i als que han vingut de la nostra terreta des de la Comunitat Valenciana al nostre país. Així que agraït d'estar amb tots vosaltres. En seguida, recapitulem també més paraules de gent de la institució. És un esforç que fem entre tots per tal de promocionar la gastronomia valenciana i la nostra terra. Exacte, és treure-la d'ací, no? Treure-la de les fronteres, però també que la gent que vinga ací que sàpiga que este plat existeix i que així el poden menjar en el seu origen, no? Però també treure-la a l'exterior és important perquè quan apareix en una carta i s'arrossa a la Valldigna, tot el món busca on està la Valldigna, no? I venen a veure-nos, que també és el que volem nosaltres, no? Que vinguin ací i que entren en els nostres restaurants, que proven els nostres productes i al final és això, no? Generar aquest tipus de turisme de qualitat, que generi economia i que porti treball a la nostra terra. Del tros al plat, és un paraigües gastronòmic que nosaltres, és un producte de la Diputació de València en el que se promociona el territori a través del nostre producte que se produeix en la terra, en la mar, no? En les nostres cars i que al final és el que promociona, no? El territori, i aquesta destinació a través dels seus productes i de la seva cuina. Sempre agrair a qui se dedica, no? Desinteressadament o per un motiu sentimental, com crec que jo que és el d'esta associació de Fem Terreta, de portar, de guardar, no? Allò que és nostre, conservar-ho i a més exportar-ho fora perquè ens coneguen per això. Benifairó té el castell d'Alfandec, la Reina Mora, Baix tenen les neveres de Barx, Simat tenim el monestir, Estellí tenim la mesquita a l'Aixara. Arròs de la Valldigna. Això és per borronar-se, de paella se fan de moltes maneres, però la de Moratos és molt especial. I torne a dir això, que quan tu estàs molt lluny de casa i veu un restaurant que anuncia un arròs de la Valldigna, és per borronar-te, crec jo, és per borronar-te això. És una sort i estem supercontents d'estar així perquè, a més, en una de les demostracions més interessants que fan sobre gastronomia en la nostra comarca. Veure que n'hi ha tant de cuiner, tant d'expert en gastronomia, ara mateix està parlant en un de Granada, i veure que n'hi ha gent de distintes cultures i els ingredients són molt distints d'una part a l'altra, tant d'ací, de la Valldigna, com tota la que fa el País Valencià. Per a nosaltres és un honor estar així i que la Mancomunitat siga d'alguna forma la que ha participat en aquest acte que reuneix no solament a cuiners, sinó també a gent que aprecia i sap gaudir d'una gastronomia tan variada com és la del arròs. A més, n'hi ha allí les carnisseries que el figatell es fa d'una manera molt artesanal i això és molt meritori i, per tant, jo invito a que es tasti el figatell de Simat. El de Baix també està prou bé, el de Baix també està bé i el de Benifairó és com si fos Simat, és especial. L'arròs de la Valldigna, que és tan típic nostre, estiga saborejant-se no sols a la Valldigna, sinó a tot el món. He de reconèixer també la gran tasca que està fent Sergi i Carmen en tot això, perquè ells estan treballant molt de valent durant tot l'any. Acaba este acte, però ja estan treballant en el de l'any que ve. Aquestes persones estan deixant-ho tot per una cosa que és tan pròpia nostra i que tenim que tindre un poc d'amor propi i destacar-ho. Hem demostrat que efectivament l'arròs de la Valldigna existeix, és una paella també, i per a nosaltres és la nostra paella. I n'hi ha que difondre-la i que la conega quanta més gent, perquè quan la proven no en volen altra. Era un esdeveniment per a posar en valor el nostre producte, el de la nostra terreta, en concret el de la Valldigna. Molt important, la veritat, posar en valor el producte de la Valldigna com a un tret diferenciador i a més lligar-ho molt bé en el turisme i en el que és la generació de riquesa. Jo estic molt content, no?, perquè he vist que enguany hi ha més restaurants que l'any passat, hi ha també restaurants d'altres països, i en fi, així estem en les institucions per a donar suport a aquesta iniciativa que creiem que és molt important. El que ha de primar és aquest premi de cor i és el que anem a potenciar. Volem donar gràcies a tota la gent voluntària que ha fet possible que aquest segon any sigui un any d'èxit.
bars i veig tots els restaurants de València i fiquen en el seu menú l'arròs de la Valldigna, se m'ha ficat al cor. Obert defensant Agaco, que és una associació gastronòmica de les coques d'oliva. Ho agraïm enormement al gremi de carnissers que estan, Grecarval, que estan així presents i que potencien ese figater i ese producte de la terreta de proximitat. Referent al gremi de carnissers, hem de dir que tenim entre nosaltres els joves carnissers que estan lluitant dia a dia per un lloc en tots els concursos que es fan arreu del món. Tenim així representació com Cristina Vicent, de Viver, no recordo quin altre més, però també vull dir que tota aquesta gent jove és generacional, que ha passat de pares a fills, i tot això és el que ens queda. Anem a potenciar el que és nostre i deixar-nos estar de tonteries. Compreu a la carnisseria de poble, que és on realment es treballa dia a dia. A les carnisseries del poble hi ha els forns que compren les coques de Mestall també, i les coques d'oliva, per supost. Totes gràcies a les institucions, gràcies a la Mancomunitat de la Valldigna, que ha fet un esforç per a que aquest projecte continuï i creixi rere any, i cada any, si estem units, ho farem més fort i arribarem més lluny. Moltes gràcies, per supost, a totes aquelles entitats privades que ens han ajudat, com Azafates, Vint, Marjapés, Chicorella, Vegamar, Esbai, Belcher, i les paelles d'avui han sigut possible gràcies a Belcher, que estan per ahí presents, a Baello, a la Valenciana. Tenim el recolzament de tot un jurat molt professional, de tots els mitjans de comunicació, està Antonio Serrano, Santi, Ramon, Riqui, José Cunyat, Miquel, són milers i milers de professionals que heu estat així apostant per nosaltres, i això també ho agraïm, de veritat. Agrair a tots els que heu vingut de fora i de tan junt, els que esteu així. Vos esperem l'any que ve ho farem millor i serem més forts i units farem que aquest concurs arribi a més de 100 edicions. Gràcies a tots. Tercer classificat del segon concurs internacional de figaters mundial. Carnisseria Erika. Carnisseria Arellano. Arellano. És que s'enduen el primer premi, els cacaus, el reconeixement internacional. Carnisseria Català. Tercer premi a la millor coca de Mestall. Fort Cepell. El segon premi és per el restaurant El Vermut. Qui ha guanyat, de totes maneres, la coca de Mestall? El Fort d'Emilio Rico de Xètiva. I ara anem a lliurar el tercer premi dels postres, que és un cap de setmana que es regala Viatges Simeón. I diploma. I va per a Xef Amadeo. El segon premi és un altre cap de setmana que es regala Viatges Simeón i diploma, i va per la Pepa Restaurant. Tenim així representant de Frutes Bercher i el primer premi postre Maria Cunyat va per Tinto Melbourne. Premis d'este segon concurs internacional d'arròs de la Valldigna, de figatell, de postres, de tot. Vinga, un poquet d'ànim, Especialment volia agrair i donar un detallet a les persones que dia a dia ens han ajudat. Hi ha una llegenda que diu així: el camí de la vida i el camí de la cuina sempre van de la mà. Per això vol fer servir així a Ramon i a Juan del Picanterra, perquè sempre amunt, sempre amunt. Eduardo Palomares, a l'escenari.
Allà pel mes d'agost recibisc una crida d'un cuiner que està entre nosaltres i em diu: Carmen, Carmen, tu no patisques, que jo al concurs vaig. La seva veu no era la normal que jo havia sentit cada dia, ni tampoc l'alegria que hi té sempre, perquè jo crec que quan diga el nom sabreu qui és. I em diu: Carmen, és que estic ingressat. Diu, però la meva dona acaba d'eixir i ha aprofitat el temps per cridar-te i dir-te que em guardes un lloguet per mi, pel concurs. Així és que vull que agraïm l'esforç que ha fet per estar-ho. I així, Raúl Magraner. Moltes gràcies. A part de ser un concurs molt agradable, perquè va tindre la passada com deia d'ells, que quan vas estar al Primavet, i dir-li, si puc estar, estaré. Ha pogut estar, gràcies a i sobretot a tots els amics i a tots els companys de Twitter que es coneguem ja fa molts anys. Una persona que viu l'arròs, que sap de la cultura de l'arròs, que ens ensenya dia a dia i que transmetís, perquè veure la passió que ell li posa cada dia a cada pla d'arròs que fa, ens fa viure. No crec que n'hi hagi ningú. De fet, jo crec que a vosaltres us ha passat també, estar parlant amb ell i de repent deixar-vos i dir: no, és que m'acaba de sorgir una idea d'un arròs. Vull que pugi a l'escenari. Sé que li agarrarà vergonyeta, però crec que se ho mereix un agraïment per part nostra, perquè sempre també ha estat ahí. Adolfo Cuquerella, de la Granja. Tenim valencians que lluiten per la nostra cuina, per les nostres tradicions i per el nostre arròs. Vull també agrair a Salvador Ramírez, de la Paella de Boro, que al seu programa Dia a Dia en la televisió d'Argentina dona a conèixer la nostra terra, la Valldigna, i d'altres dies sempre serà coneguda per Boro, la Paella de Boro. El tercer premi és per al restaurant Picanterra. Pues el segon és per a Casa Macario. El primer premi per a donar-lo demanem també la presència del patrocinador Azafrán d'Esbrin. Carlos Fernández. El guanyador del segon concurs internacional d'arròs de la Valldigna és... El Sorolla. Estem en la segona edició de l'arròs de la Valldigna, així en el Saló de Font. Donamos la benvinguda en no res, de la manera que toca, i anomenant a tots els que esteu participant en este matí especial, en este dia especial, així en la Valldigna.
Azafrán d'Esbrin, que és denominació de Castella-La Manxa, és una safrà espectacular i tenim així el seu representant, Carlos Fernández. Vull que ens expliqueu un poquet el que és la safrà natural. Quiero agradecer a Seri y a Carmen que me hayan invitado a estar con todos vosotros. La verdad es que tanto mi compañera Elena como yo hemos estado muy a gusto entre tantísimo profesional y sobre todo pues que hayan podido usar nuestro azafrán. Para nosotros es la verdad es que muy de agradecer, porque nuestro trabajo que hacemos desde Villarroledo, Albacete, es para conseguir el azafrán de mejor calidad que hay en el mercado. Y bueno, el aporte que le puede dar a un plato como el arroz de la Valldigna creo que es interesante, no solo por el color, sino porque es un potenciador de sabor bastante interesante. Madrid, amb la gastronomia de la terreta, amb la gastronomia de la Valldigna, en esta segona edició del concurs d'arròs de la Valldigna, des del Saló La Font. A Juan de Arroz Tartana. Primero de todo, agradeceros, por supuesto, también a vosotros la oportunidad que nos habéis dado de estar aquí entre todos vosotros en este evento. Y nada, bueno, al final nosotros, bueno, aparte de arroz, comercializamos derivados. Todos los derivados del arroz, lo bueno que tienen es que no llevan gluten. Un show cooking muy especial de arroz de la Valldigna, la paella Valldigna, por José Zafar Median. Pero yo no soy profesional, soy aficionado, y ha ganado la Liga Oficial de Paellas Taxa, que habían 200 participantes, 200 paellas a leña, la de este año. La Liga Nacional la ha ganado este señor, José Dalma, que está aquí, haciendo un show cooking. Pueden venir y acercarse y ver cómo se cocina también el arroz de la Valldigna. José, ¿qué tal? Es una paella valenciana muy tradicional, aquí en esta zona, prácticamente parecida a la que nosotros hacemos en Valencia Capital, lo único que incorporamos cartón de honguillas y el chilito morrón y poco más, o sea que es una paella valenciana pero muy de esta comarca. Como hablaba yo con uno de los jurados, que luego hablaremos con él también, la paella, una paella tradicional de la Valldigna, una paella tradicional amb mandonguilles i pebre. Tots els productes de la terra, amb la qual és molt intens, tant els arrossos, el figater i els dolços i la coca, per evitar que ha sigut intens i molt compacte tot. La veritat, molt content. Pues en Pepe Cotayo també des d'Agaco, el seu president, en els micròfons d'esta segona edició del concurs d'arròs de la Valldigna en el Saló La Font. Tenemos a Alfonso Argüelles, el director gerente de Granja Riña. Estamos viendo todos los productos que tenemos y que están también patrocinados, están también en esta segunda edición del concurso de arroz de la Valldigna. Bueno, bienvenidos y muchas gracias, lo primero. Muchas gracias por todos, a vuestra asistencia, a vuestra invitación. Para nosotros, Granja Riña, es un honor poder compartir este stand, ofreciéndoos y patrocinándoos con nuestra pequeña
nuestro pequeño granito de arena, estos productos de tradición, sabor. En definitiva, somos una quesería tradicional. Que porta bon camí, que la gent sàpiga que tenim un menjar molt especial així, com són els figatells, les coques de mestall, però principalment de l'arròs a la Valldigna.